Connexió Prohibida som un grup, per qui no ho sàpiga, que som d'aquí Figueres, que tocarem a l'acústica d'aquí molt poquet, després d'un any d'haver parat sense tocar, d'haver estat assajant molt. Som un grup que va néixer el 2006 i quasi portem 8 anys tocant els collons. No, tocant. Assajar per l'acústic, bueno, va començar que ja vam començar a afegir gent i vam ser nou. Era un violí, un violoncel i un piano. També en Pau a la percussió. En Pau va seguir amb nosaltres, els altres tres, bueno, els vam fer fora, vam marxar. I després, bueno, vam agafar un saxofonista, que també toca el clarinet. Després també un piano, que també, hòstia, li donava canya també. I en Pau també seguia allà. I bueno, després de tot, portem 6 mesos assajant i bueno, esperem que surti l'acústic. I nosaltres l'acústic, en lloc de reduir-ho, de fer-ho més íntim, de fer-ho més diferent, doncs hem agafat i ho hem fet més gros. Hem ficat bateria, és un acústic normal, bateria, pim-pam, percussions, pianos, saxos, clarinets, guitarres, guitarra elèctrica i tot, baix, vull dir, és tot, però tocat d'una altra forma. Més relaxadament, o no, amb més matisos, amb més arranjaments, amb més detalls. Hem decidit per un format acústic perquè portant 7 anys tocant les mateixes cançons per dir alguna cosa i sempre el mateix, doncs al final dius alguna cosa diferent. Vam proposar-nos això i ha sortit aquesta l'opció de poder tocar l'acústica i encara amb més ganes doncs hem tirat endavant aquest projecte i està sortint molt bé. Thank you.
som bastants, així que ja esperem que vosaltres també sigueu més. Així que ens veiem tots a l'acústica el dia 30, divendres, a les 9 i mitja, i hi haurà nou merchandising. On és? A la plaça Catalunya.